este o aquest. Iste, ista, istud, ipse, ipsa, ipsud, ille, illa, illud. Iste ha donat este, ipse ha donat eixe, ille ha donat ella. A tots tres se'ls va afegir el reforçador ecum. Ecum iste, ecum ipse, ecum ille. I als tres els va caure la E final. Aquest, aqueix, aquella. Al segle XIII ja tenim tant aquest com este documentats. D'acord, este bé, però si la forma amb el reforçador era aquest, per què la forma sense el reforçador no era est? Efectivament, és que el demostratiu era est i eix, com ho trobem documentat. Però té molt de sentit que fora est. Si tu tens dos gossos, el singular és un gos. Si tu tens estos, el singular és est. Si el singular haguera sigut inicialment este, el plural seria estes hòmens, així com un arbre, dos arbres, aquest, est, i després es crea una E epentètica, este, per a facilitar la pronunciació. Estome era fàcil de pronunciar, però imagineu est disc un poc més complicat. En castellà, de fet, també existeix aquesta, aquestos, aquestes. Senzillament, perdre el reforçador és un pas posterior, igual que en italià, a questo, questo. O sigui que en cap context aquest és millor que este. Au, cacau.